Llegim o què? Walt Whitman. Josep, recordes quan vas començar a llegir Whitman? Com hi vas arribar? Doncs mira, Whitman el vaig descobrir arrel de quan vaig estar cursant estudis a l'escola de poesia de Madrid, i allà el nostre professor de poesia, això era cap a l'any 2000, 2001, treballava amb diferents poetes i treballava amb la seva obra, i llavors un d'ells va ser Walt Whitman. I bé, ja després de treballar-lo ja directament ja vaig anar a la llibreria a comprar la seva principal obra, Hojas de hierba, i bueno, sempre m'ha acompanyat, ja està amb mi sempre. Un volum que tenim aquí sobre. Que sí, és contundent. És contundent, sí, bueno, és tota l'obra completa de Hojas de hierba. De fet, és la segona vegada que parlem en aquest programa de Whitman, perquè jo no sé si te'n recordes, però era a l'episodi 69, ara estem a l'episodi 117, sortint del confinament pandèmic, que vas dir, hem de fer un programa parlant de poesia d'esperança, o poesia per a l'esperança, no? I un dels poetes que vas triar Benedetti, la Marianne Williamson, ara no recordo ben bé qui més, i un dels poetes era en Whitman. Suposo que ara no me'n recordava d'aquest fet, però entenc que tries Whitman perquè Whitman és un poeta bàsicament optimista. I jo crec que en aquells moments necessitàvem molt optimisme tots plegats després de la que estava caient, i segurament per això el vam incluir, no, en el programa, perquè necessitàvem dosis d'optimisme. I tant. Veig que ha rebut molts qualificatius, Whitman. Poeta de la democràcia, poeta de la poesia moderna, poeta del vers lliure i social, poeta del cos i de l'ànima, de l'amor lliure, pare i mare imaginatius de tot Nord-Amèrica. No sé si et quedes amb algun d'aquests qualificatius. Com és que la gent que el llegeix li surt de l'ànima aquestes expressions? Sí, a veure, perquè si alguna cosa va intentar Whitman va ser que la seva poesia ho englobés gairebé tot, no? Se'l diu el poeta de la democràcia perquè és cert que ell va exaltar molt la democràcia, tot i que això precisament va ser una de les crítiques que li van fer els seus detractors. Com sempre, les bones obres el primer que tenen són detractors, i li van criticar en el sentit de que la democràcia que ell exaltava a fulles d'herba no era real, no? I en certa manera tenien raó, no? Perquè el que s'estava vivint en aquells moments als Estats Units no és la democràcia que estem vivint nosaltres ara actualment, no? I estaven a la Guerra Civil, abans de la Guerra Civil, després de la Guerra Civil, clar, eren moments molt complicats. I Whitman era conscient d'això, Whitman era conscient i també sabia, com tot gran autor que escriu una cosa avançat al seu temps, no? I això ha passat amb altres autors com Dante, com Shakespeare, que escriuen obres que llavors ells són capaços d'escriure per generacions posteriors, no? I Whitman, en aquest sentit, ell escrivia aquesta exaltació de la democràcia pensant també en les generacions properes o en les generacions futures, no? Que viurien aquella democràcia que ell exalta a fulles d'herba, no? Jo per això crec que al poeta de la democràcia se li escau molt bé en aquest aspecte. També li diuen el poeta del vers lliure, perquè diríem que va fer com una revolució dins de la poesia. En què consisteix aquest canvi? Sí, clar, això és un element molt important. A nivell poètic, ell trenca... Pensem que abans de Whitman, als Estats Units, poder el poeta que hi havia més famós era Emerson. A partir d'allà, llavors ja va ser Whitman, no? Llavors, el que Whitman volia també era trencar amb tota la influència europea i trencar amb la influència anglosaxona, no? Que és la que, evidentment, és la que rebien als Estats Units, no?
Llavors ell, precisament per trencar amb tot això, utilitza el vers lliure com un element nou per parlar de la seva terra. Si, per exemple, Neruda diu de Whitman: Walt Whitman va ser el protagonista d'una personalitat verdaderament geogràfica. El primer home en la història en parlar amb una veu autènticament continental. Aquí en lloc de continental podríem posar nacional, perquè Amèrica, una cosa és Amèrica del Sud, l'altra Amèrica del Nord, no? Però sí que és cert que Whitman ell marca uns límits en què vol que es parli de la seva terra, no? Que es parli dels Estats Units, que es parli de Nord-Amèrica, i llavors per això trenca amb tota la influència de poesia rimada de l'Europa i crea aquest nou vers lliure, que llavors posteriorment seguiran bàsicament la generació VIP, amb Kerouac o amb Ginsberg, aquesta gent que llavors van continuar el camí que ell va començar amb el vers lliure. A més, recordem, clar, Whitman, quan treu Fulles d'herba, la primera edició són 12 poemes, si no m'equivoco. Recordem que el llibre que jo tinc aquí sobre la taula, els oients ara no el veuen, però és un totxo, i que conté 400 poemes. Vull dir que imagina't quina evolució va tenir aquest llibre des dels primers 12 poemes que ell va autoeditar per poder-los publicar, i que Emerson ja va elogiar, només amb aquells 12 poemes, ja va elogiar el talent de Whitman. Whitman és Fulles d'herba i Fulles d'herba és Whitman. És com la seva biografia. Vull dir, si la gent s'hi pot apropar a llegir-lo, és com si estigués llegint gairebé una biografia no només d'ell, sinó una biografia dels Estats Units. Perquè Whitman parla d'un concepte que en anglès es diu average man, no? Que vol dir l'home comú. I ell el que vol, el que intenta és parlar de l'home comú, dels homes que hi ha al seu voltant, i explicar les seves vivències, les seves vides, i les fa com seves, no? En realitat, el que està fent és creant la nova èpica nord-americana. Així com l'èpica europea ens remuntem als grecs, no? I parlem dels déus grecs o dels reis o d'aquestes, això, clar, als Estats Units això no tenia res. Llavors ell intenta crear una nova èpica i ho fa a través de l'average man, a través de l'home comú que es va trobant, perquè a més Whitman viatja molt, i les experiències que va tenint al voltant de tota la gent que va coneixent, va creant aquest espectacular llibre que és Fulles d'herba. Reflectides. Ara deies que Fulles d'herba és com la seva biografia, no? I això ja em va bé que ho hagis dit, perquè bé, en el programa, quan parlem d'un poeta, sempre també fem una mica de la seva vida, no? I ha estat molt curiós perquè amb les biografies que he anat buscant hi ha molta divergència d'opinió sobre la percepció de la seva vida, no? Uns subratllen lo anodina que va ser la seva vida i altres diuen que va ser excepcional, no? I, per exemple, no? José Luis Borges, en el pròleg de la traducció que ell va fer de Hojas de hierba, diu: quienes pasan del deslumbramiento y del vértigo de Hojas de hierba a la laboriosa lectura de la biografía del escritor se sienten siempre defraudados. En las grisáceas y mediocres páginas que he mencionado buscan el vagabundo semidivino que les revelaron los versos y les asombra no encontrarlo. Clar, és tan gran el que troben en el llibre que qualsevol cosa és petita, clar. Que puguin esperar. En Sam Abrams, més proper a nosaltres, un altre poeta, però en aquest cas més proper, diu que en realitat, que ell també l'ha traduït en el Whitman, alguns poemes, i diu: en realitat era un home insegur, apocat, desequilibrat i feble. En Walt Whitman és una creació del Walter Whitman home, que en realitat ell es deia Walter Whitman, però per no confondre amb el nom del pare, que també es deia Walter Whitman, es feia dir Walt, no? Llavors, doncs, Sam Abrams diu que es feia com un personatge, no? Bé, de tota manera, jo em quedo amb el que ens diu en Jaume Pons a l'Horda, que a la introducció de Fulles d'herba, que l'ha traduït tota l'obra completa ara no, el 2014, ja fa un temps, però bé, és molt recent la traducció al català,
I ell diu: resumir l'existència d'un creador sense límits com Walt Whitman pot arribar a ser una operació condemnada al fracàs, o fins i tot una gosadia. Fins a quin punt es pot entendre i configurar una vida simplement a través de fets biogràfics contrastables? Què podem arribar a dir i comprendre de la vida d'un altre? Si volem acostar-nos a Walt Whitman de bon de veres, és essencial recórrer el llegat que ens deixa tan generosament. La seva passió, el seu entusiasme, el seu art ens inciten constantment a llegir Fulles d'herba, el seu particular homenatge a la raça humana. No? Bé, clar, tota biografia com l'entenem, suma de fets, d'anys i de circumstàncies, queda petita al costat d'aquest llibre. Jo crec que havies triat per llegir un primer poema que té molt a veure a com ell es defineix, potser, no? Sí, correspon al llibre, dins de Fulles d'herba, hi ha diferents llibres que ell va escrivint, no? Que va fent més gran aquesta obra, i aquesta és la de Canto a mi mismo, i que, en certa manera, és com vol ell representar aquesta imatge que dius tu, no? de que representa un altre personatge dins de la seva biografia. És cert, perquè el llibre va més enllà del que és ell, no? I de fet és el que ell tota la seva vida vol intentar, no? Vull dir, anar més enllà del que és la seva pròpia vida, no? I en el Canto a mi mismo és com la presentació del que vol ser Fulles d'herba. Me celebro y me canto, y aquello que yo me apropio, habrás de apropiarte, porque todos los átomos que me pertenecen, también te pertenecen. Me entrego al ocio y agasajo mi alma, metiendo a mis anchas a observar un tallo de hierba veraniega. Mi lengua, todos los átomos de mi sangre, formados de esta tierra y de este aire. Nacido aquí, de padres que nacieron aquí, lo mismo que sus padres. A los 37 años de edad, con la salud perfecta, empiezo y espero no cesar hasta la muerte. Dejo a las sectas y a las escuelas en suspenso. Me retiro un momento, satisfecho de lo que son, pero no las olvido. Soy puerto para el bien y para el mal. Les permito hablar a todos, arrastrando todos los peligros. Naturaleza sin freno, con energía primigenia. Whitman neix un 31 de maig de 1819 a una granja al centre de Long Island. Una família humil, el pare fuster, amb poca formació, però de pensament liberal, i era un gran americanista. Per exemple, els hi va posar a 3 dels seus 8 fills els noms de presidents americans. Un fill es deia George Washington, un altre Thomas Jefferson i un altre es deia Andrew Jackson. Això el Whitman sempre diu que feia broma dient que ell estava emparentat amb els presidents de Nord-Amèrica. Bé, una família bastant desestructurada, pare alcohòlic, l'alcoholisme era una xacra en el segle XIX a Nord-Amèrica, un germà també alcohòlic, altres amb problemes psiquiàtrics. Quan ell tenia 5 o 6 anys, la família va marxar a Brooklyn amb l'esperança de beneficiar-se de la bonança immobiliària que en aquell moment la ciutat de Nova York despuntava. El pare, com a fuster, pensava que allà podria fer un negoci, però les coses no van anar bé. I Whitman només va poder estudiar a l'escola pública 6 anys. No era massa bon estudiant, però sí que
va ser un gran autodidacta. A ell li encantava visitar biblioteques, museus, assistir a conferències, i així es va anar formant podríem dir, la seva cultura en aquells moments d'un noiet, no? Molt jovenet, als 11 anys, va treballar com a xicot d'encàrrecs, primer amb uns advocats, després amb un metge. Finalment va anar a parar amb un diari liberal, que allà li van ensenyar, o ell va aprendre, l'ofici d'impressor. Era caixista i va agafar el primer contacte amb el periodisme. I només en 14 anys ja va publicar un petit article en el seminari New York Mirror. Els incendis de Nova York del 1836 van provocar que es cremessin la majoria de les impremtes, més que res les que ell estava treballant, i va tenir que tornar a Long Island, a la casa familiar, i va estar fent durant 6 anys de mestre ambulant. Això el va deprimir molt. Ell deia que bé, clar, estava en contacte amb nanos, amb males costums, molta pobresa, la itinerància també, feia itinerància en quant a ser mestre de diferents escoles, això feia que no arrelés, i va decidir que les aules no eren un bon lloc per aprendre i que el veritable aprenentatge s'havia de fer respectant el pensament lliure al costat de la natura. Va continuar publicant alguns relats més, inclús va escriure una novel·la, Franklin Evans, El borratxo, que era una novel·la que l'argument anava contra l'alcoholisme, que ja he dit abans que era una xacra en aquell moment. Ell renega d'aquesta novel·la que va fer, diu que és molt dolenta, que la va fer per encàrrec i només en 3 dies. No obstant això, en va arribar a vendre 20.000 exemplars. És molt. Són molts. Però era un problema que el tema de l'alcoholisme per molta gent era important, no? Va fundar la seva pròpia editorial i bé, van haver-hi períodes d'alts i baixos, crisis econòmiques, crisis personals, i el 1855 ja va treure la primera edició de Fulles d'herba, tal com dèiem, 12 o 13 poemes, sense títol. Era un llibret, un volum de 95 pàgines, no tenia títol, no posava ni l'autor, en els crèdits apareixia l'autor, i després abans m'explicaves la coberta del llibre, com ell es presentava, no? Exacte, va ser algo insòlit també el que va fer Whitman. Jo no sé si era prou conscient de l'efecte publicitari que va tenir, no? Però a Whitman li agradava molt fer-se fotografies i retratar-se, no? Perquè en certa manera deien que també donava molta importància al cos, i llavors com avançava el seu cos era també una manera de com avançava també la seva poesia, no? I com es deteriorava el seu cos, també com es anava formant la seva poesia i com anava canviant. Llavors ell, a la primera edició de Fulles d'herba, apareix una fotografia seva, és ell, en plan hipster, amb la barbeta ben cuidada, amb uns texans apretadets, imagineu un típic sex symbol nord-americà posat en la foto, i posteriorment això va tenir molt èxit. Vull dir, és que inclús llavors hi havia gent que anava a buscar Walt Whitman, no?, esperant-se a trobar el de la foto, no? Llavors, clar, ja havien passat uns anys i ja no era lo mismo, no? La cosa ja havia canviat, ja estava amb la barba aquella del Gandalf del Senyor de los Anillos, no? Ja no era tan sexy el tema, però vull dir que ja va ser un reclam perquè la gent investigués a veure qui era aquella persona, no? Qui era aquell personatge. Sí. Ell, cert culte al cos, feia. Sí. Va arribar inclús a publicar un llibre. Uns altres de les crítiques que va rebre Fulles d'herba
va ser també pel seu caràcter sexual d'alguns poemes. Clar, estem parlant del segle XIX, a la societat nord-americana, que ja és puritana al segle XXI, doncs imagina't al segle XIX, no? Llavors també, però ell doncs, bueno, tenia un culte al cos i valorava molt el tema del cos. Sí. Inclús va escriure un llibre que era com un llibre d'autoajuda, diríem ara, no? Però sobre com conservar els homes, perquè en aquest cas parlava dels homes, doncs, fent esport, l'alimentació, la barba, que era molt important per cuidar el coll, no? És molt curiós. Aquesta primera edició no va tenir masses vendes. Ell va fer una segona edició que pagava tant la primera com la segona de la seva pròpia butxaca. Va treure inclús alguns articles a diaris amb pseudònim, fent crítica del llibre. És que tenia una visió comercial que, escolta, poca broma, eh? I no s'avergonyia, no? Ell deia, qui millor que jo que coneix millor la meva obra? Doncs jo em faig la meva crítica. Ho he trobat sensacional. Bé, hi ha uns editors al 1860 que confien en ell i li proposen fer una tercera edició de Fulles d'herba. Aquesta ja surt amb 178 poemes, 456 pàgines, i aquí les coses ja comencen a anar una mica millor fins que hi ha la desgràcia del 1861, quan es talla la Guerra Civil a Nord-amèrica. Això, per ell i per tots els americans, doncs va ser un catacrac. Inclús ell va anar al front perquè li va rebre la notícia de que un germà seu estava molt greu en el front i va anar, sortosament no estava tan greu, era una lesió lleu, però ell allà va prendre contacte amb morts, amb camps de sang, amb amputats, va prendre contacte també amb abolicionistes, que ell al final també es pronunciava en contra de l'esclavitud, i bé, això ens va bé dir això ara de la Guerra Civil, perquè quan acaba la guerra assassinen a Abraham Lincoln i ell li dedica un o dos poemes a Abraham Lincoln. En tot cas, em sembla que portes preparat un que és preciós i a més molt conegut, aquest, no? Sí, és un dels poemes que avui m'han dedicat a Lincoln, i aquest poema segurament també molta gent el coneixerà si ha vist la pel·lícula El Club de los Poetas Muertos, que el professor Keating fa referència a aquest poema, inclús al final de la pel·li, no? Quan aquell final tan èpic que es posen a sobre la taula tots els alumnes, no? Quan fan fora el professor, no? I reciten aquest poema, "Oh capitán, mi capitán". I diu així: "Oh capitán, mi capitán, terminó nuestro espantoso viaje. El navío ha salvado todos los escollos. Hemos ganado el premio codiciado. Ya llegamos a puerto. Ya oigo las campanas. Ya el pueblo acude gozoso. Los ojos siguen la firme quilla del navío resuelto y audaz. Mas, oh corazón, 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 oh las rojas gotas sangrantes, ved mi capitán en la cubierta, y hace frío y muerto. Oh capitán, mi capitán, levántate y escucha las campanas. Levántate, para ti flamea la bandera, para ti suena el clarín, para ti los ramilletes y guirnaldas engalanadas, para ti la multitud se agolpa en la playa, a ti te llama la masa móvil del pueblo, a ti vuelve su rostro, anhelantes. Capitán, padre querido, que tu cabeza descanse en mi brazo. Esto es un sueño, en la cubierta yace frío y muerto. Mi capitán no responde, sus labios están pálidos e inmóviles. Mi padre no siente mi brazo, no tiene pulso ni voluntad. El navío ha anclado sano y salvo. Su viaje
acabado y concluido. Del horrible viaje el navío victorioso llega con su trofeo. Exultad, oh playas, y sonad, oh campanas, mas yo con pasos fúnebres recorro la cubierta donde mi capitán yace frío y muerto. En total, de Fulles d'Herba, 9 edicions, ja ho hem dit, i anava incorporant poemes a cada una de les edicions. Crec que ens proposes escoltar-la una altra, no? Sí, he triat un altre poema. Aquest es titula Cosmos, perquè tot i que Whitman és el poeta dels Estats Units, no?, per excel·lència, era un poeta altament nacionalista, però també es considerava un poeta del món, perquè al final ell lluitava per uns Estats Units que fossin lliures, igualitaris, solidaris, empàtics amb els altres països, divers, i en certa manera, bueno, pues, és una mica la visió optimista que tenia ell dels seus Estats Units, no? I aquí en Cosmos pues, es veu aquesta visió generalitzada que ell vol, i també una dada curiosa, ara que es parla molt del llenguatge inclusiu, Whitman ja utilitza el llenguatge inclusiu, i veureu que en els poemes, quan utilitza el plural, no utilitza només el masculí, sinó que utilitza el masculí i el femení, no? Perquè la seva idea és la d'englobar a tothom, no? I llavors es veu en el seu llenguatge també. I diu així: Quien contiene a la diversidad y es la naturaleza, quien es la amplitud de la tierra y la rudeza y sexualidad de la tierra y la gran caridad de la tierra y también el equilibrio. ¿Quién no ha dirigido en vano su mirada por las ventanas de los ojos, o cuyo cerebro no ha dado en vano audiencia a sus mensajeros? ¿Quién contiene a los creyentes y a los incrédulos? ¿Quién es el amante más majestuoso? ¿Quién, hombre o mujer, posee debidamente su trinidad de realismo, de espiritualidad y de lo estético o intelectual? ¿Quién, después de haber considerado su cuerpo, encuentra que todos sus órganos y sus partes son buenos? ¿Quién, hombre o mujer, con la teoría de la tierra y de su cuerpo, comprende por sutiles analogías todas las otras teorías, la teoría de una ciudad, de un poema y de la vasta política de estos estados? ¿Quién cree no solo en nuestro globo con un sol y su luna, sino en los otros globos con sus soles y lunas? ¿Quién, hombre o mujer, al construir su casa, no para un día, sino para la eternidad, ve a las razas, épocas, efemérides, generaciones, el pasado, el futuro, morando allí, como el espacio, indisolublemente juntos? I els seus poemes, conforme s'apropava la vellesa o la mort, perquè si fos ara tampoc seria tan vell, perquè va morir amb 73 anys, no? Però al segle XIX això ja era una edat important i havia tingut diverses malalties al llarg de la vida, i va fer l'edició, l'última, la 9ª, després de 33 anys, edició del llit de mort, se'n deia, no? Perquè ja es notava que ja arribava al final de la vida. Crec que has triat un poema. Sí, ja seria el poema, diguem, de despedida de Whitman, inclús de despedida de Fulles d'Herba. En realitat,
Fulles d'herba és la confessió d'un home tolerant, un home bo, un home compassiu, que tenia el do de la poesia, però a part de tenir el do de la poesia, tenia el talent necessari per escriure-la i la tenacitat per reescriure-la. Perquè va estar 30 anys treballant amb aquest llibre, que és una veritable joia i que convido a tots els oients a que s'apropin a llegir-lo, perquè i a més la poesia de Whitman, com es pot veure, és una poesia comprensible, no és una poesia que sigui molt abstracta, llavors és molt agradable també de llegir. I aquest darrer poema és una despedida que ens fa Whitman a tots i es titula Gracias en mi vejez. Gracias en mi vejez. Gracias antes de irme. Por la salud, el sol del mediodía, el aire impalpable. Por la vida, nada más que por la vida. Por los preciosos recuerdos inextinguibles de ti, madre mía querida, de ti, padre, de vosotros, hermanos, hermanas, amigos, por todos mis días, no solo por los de la paz, también por los días de la guerra, por las palabras dulces, las caricias, los regalos de los países extranjeros, por el albergue, el vino y el alimento, por la dulce apreciación. Vosotros, lejanos, nebulosos desconocidos, jóvenes o viejos, amados lectores incontables, indeterminados, nunca nos hemos visto y nunca nos veremos, pero nuestras almas se abrazan largamente, estrechamente, por los seres, grupos, amor, hechos, palabras, libros, por los colores, por las formas, por todos los hombres fuertes, valerosos, hombres abnegados, intrépidos, que se han lanzado a socorrer a la libertad en todas las épocas, en todos los países. Para los hombres más abnegados, más fuertes, más valientes, un laurel especial antes de irme, a los elegidos de los combates de la vida, los artilleros de la poesía y el pensamiento, los grandes artilleros, los guías primeros, capitanes del alma, como soldado que vuelve de una guerra terminada, como un viajero entre millones a la procesión que ha pasado. Gracias, gracias jubilosas, las gracias de un soldado, de un viajero. Doncs bé, em sembla que, com sempre, Josep, ens han quedat coses al tinter, però, en fi, aquí ho deixem. Aquí hem arribat. Aquí hem arribat, però no deixem el Walt Whitman encara, i la saludem a la Montse, que la tenim aquí al costat, que acaba d'arribar. Montse Torrents, què tal? Hola, bona tarda, què tal? Com esteu? Ja veig que aquí hi ha un ambient molt poètic ja creat i a veure si no el trenco. Ara arribes una mica en fred, Sí. Però bé, avui fèiem un extra, no? Ara no me'n recordo com se'n diu, un premium, que ara se'n diu, que això està de moda, no? Convidant a la Montse, perquè dèiem amb el Josep que també estaria bé veure una altra manera de llegir poesia, inclús en aquest cas, inclús llegir-la als nens, no? I, Montse, havies trobat un àlbum il·lustrat. Sí, és que... Aquesta és la teva passió, els àlbums il·lustrats, que tens la teva secció en el programa, però en aquest cas venia molt a to, oi? Amb un poema de Whitman. Doncs sí, perquè justament hi ha un preciós àlbum il·lustrat titulat L'Astrònom, que adapta el poema d'en Whitman titulat Quan vaig escoltar a l'erudit astrònom. Podríem dir que s'ha traduït així dins del llibre que comentàveu de Fulles d'herba. I en aquest cas doncs, som davant el text d'un gran poeta i davant les il·lustracions d'un reputat artista i il·lustrador estatunidenc, que és en Lauren Long.
d'acord? En Lauren Long és un autor, un il·lustrador contemporani premiat en numeroses ocasions i que és autor d'una saga de dibuixos i il·lustracions molt famosa a Nova York i de fet editada pel New York Times, que es diu Otis. És un tractor animat que també ha estat portat en forma d'animació a la petita pantalla, d'acord? En aquest cas, Lauren Long opta per un àlbum de gran format, podríem dir, 30x25, il·lustrat a tot color, que ens mostra a la primera pàgina un nen que s'està vestint a la seva habitació. Si ens fixem en tots els detalls que l'envolten, veiem que inequívocament ens parla de l'afició que té el nen. El dibuix amb un coet pintat per ell, la pintura de la paret amb núvols, el coet de joguina dalt l'armari, la vànova i fins i tot la pantalla de la llum decorat amb l'univers, la bola del món. És a dir, el nen té una gran afició per l'astronomia, això ens ho deixa ben clar. Aleshores veiem que s'està vestint, sembla ser per anar a un lloc seriós, perquè fins i tot es posa corbata, i en les pàgines següents veiem com acompanya els seus pares al que sembla un edifici seriós, on a la paret veiem que hi ha exposats quadres amb fórmules, objectes diversos, astrolabis que el nen contempla amb deteniment. Exacte, que es veu més el detall, d'acord? I arriba un moment que sembla ser que entren dins una gran sala de conferències on tothom sembla molt atent i molt content i aplaudint, en aquest cas a l'erudit astrònom, però sembla ser que el nen s'acaba avorrint tremendament. Sí? Aleshores hi ha un moment que sigil·losament surt a l'exterior, surt de l'edifici, travessa el jardí, travessa el pont i es dirigeix al parc, a l'estany, on veu a l'estany reflectit les estrelles i ens diu que de tant en tant aixeca el cap per, en un silenci perfecte, contemplar el cel estelat. D'acord? Aquest conte acaba amb una cita d'Einstein que resumeix força bé el sentit una mica tant del poema de Whitman com d'aquesta il·lustració que s'ha desenvolupat al seu voltant, i diu: la imaginació és més important que el coneixement. El coneixement és limitat. La imaginació envolta el món. Així que, en realitat, trobem en aquest llibre una oda a la imaginació i que ens remet, en certa manera, a aquest esperit tan lliure que va ser en Whitman i que trobo que l'il·lustrador ha reflectit molt bé en aquesta figura d'aquest nen, amb aquesta curiositat innata, però avorrit del sistema, podríem dir, no? En certa manera. Pel que fa a les il·lustracions d'en Logan, veiem que opta moltes vegades per il·lustracions a doble pàgina i en moltes ocasions a ell li agrada molt, és molt amants de les simetries i ho veiem reflectit en diferents aspectes. Doncs, quan entra en aquest edifici majestuós hi ha una doble escala, sí, que puja a la primera planta. També trobem, quan travessa el pont, una gran... Sí, el reflex també de dalt, del que és a dalt a baix, quan el nen es mira sobre l'estany. I a mi m'encanta quan el nen alça el cap per mirar el cel, perquè també, a part d'aquesta simetria, es treballa molt bé l'espai en negatiu i aquí ens deixa un gran espai de pàgines per dibuixar aquest univers estelat, i el cap del nen mirant en l'aire, gairebé com un tòtem, que a mi em recorda molt les escultures d'en Jaume Plensa, aquells caps totèmics. De seguida em va venir com aquesta imatge, no?, del poder de la imaginació, aquests estels reflectits en l'ull dels nens i tot aquest univers omplint gran part de les pàgines d'aquest llibre. Així que
en aquest cas, doncs, un llibre que ens acosta a un gran poeta als petits lectors i que a més té un altre valor afegit. Fixeu-vos, si el podeu fullejar en algun moment, els colors del llibre tenen uns tons en què predominen molt els ataronjats, els vermells, els marrons, els verds una mica confosos amb els grisos, i això, doncs, a part de donar-li un estil molt determinat, té encara un sentit més mundà, té una raó de ser, i és que en Lauren Long és el que diuen els americans, cec pels colors, és daltònic, ell és daltònic. Se li va diagnosticar aquest trastorn amb 12 anys i va ser un gran drama per ell, i ell explica que va sortir de l'optometrista quan li van diagnosticar i, de fet, quan li va dir es va posar a plorar. I l'optometrista, per consolar-lo, li va dir, bueno, tranquil, diu, això no passa res, podràs fer vida normal, a no ser que vulguis ser científic o pintor. Cosa que ell tenia molt clar que ja volia ser això últim, no? I ell explica que a casa, la família, sempre li van fer un suport, li van dir que això no havia de ser un hàndicap, i bueno, que doncs hi ha darrere aquesta història també de superació del propi il·lustrador, que és interessant de conèixer, i que si busqueu entrevistes i a la seva pàgina web ho explica, i explica moltes vegades com amb la família doncs, hi recorre per dir, bueno, és més vermell, és menys vermell, i amb l'ajuda de tots ho tira endavant. Genial, genial com sempre, les teves explicacions sobre els àlbums il·lustrats, que ens ajudes a veure coses que així a primer cop d'ull no veiem. Comentem als nostres oients que estem traient uns vídeos de cada a YouTube al canal de Llegim o què, amb diferents talls de programes, i sobretot pel que fa als àlbums il·lustrats, doncs els comentaris que la Montse Torrents ens fa acompanyats de la il·lustració, acompanyats del llibre, perquè així és molt més visual. Clar. Moltes gràcies, Montse. Josep, moltes gràcies. Per tancar, què tal si ens llegeixes el poema sobre l'astrònom, i així ens veiem... Acabem de tancar el llaç. I ja ens donem per acomiadats. D'acord. Moltes gràcies per ser aquí a tots dos. Fins a la propera. Perfecte. Doncs anem a llegir aquest poema. Quan vaig escoltar el savi astrònom. Quan vaig escoltar el savi astrònom, quan les proves, els números, foren alienats en columnes davant meu, quan em varen mostrar les cartes i els diagrames per afegir, dividir i mesurar, quan, estant assegut a la sala de conferències, vaig escoltar l'astrònom i la seva xerrada tan aplaudida, de sobte em vaig sentir inexplicablement cansat i malalt, fins que em vaig aixecar i vaig sortir a fora per vaguejar tot sol, en la mística nit humida, i de tant en tant alçava els ulls per contemplar en perfecte silenci les estrelles.